des de la muntanya. Hola, som el Cor Jove de l'Orfeo Català i estem reunint alguna cosa abans de l'assaig que tenim d'aquí una estona. L'any passat vam gravar Un món de Nadales de Cris Joanico i vam gravar Ves-hi des de la muntanya. Nois, saludeu a la càmera, sisplau. Quina cançó us hauria agradat gravar en comptes de Ves-hi des de la muntanya? El dimoni escuat amb la Núria Feliu. Quina és la teva Nadala preferida? I ves-hi des de la muntanya.